Coneixeu els riscos laborals que comporta el procés de depuració d'aigües residuals? Comissions obreres. Depuradores. La depuració d'aigües residuals, les conegudes depuradores, són un sector que donen un servei públic de primera necessitat a la població i eviten la contaminació de mars i rius. Era el juny de l'any 2000 quan a la planta de compostatge de fangs de depuradora de Teià, a la comarca del Maresme, es produïa un accident laboral que li costava la vida a 3 treballadors per la inhalació de gasos en un espai tancat. A partir d'aquell moment, Comissions Obreres va estudiar en profunditat els riscos laborals dels treballadors d'aquest important sector de la depuració d'aigües residuals. Fins l'any 2000 es tenia el convenciment que la feina dels treballadors del sector de la depuració d'aigües residuals era sana, segura perquè és l'aire lliure i destinada a la preservació del medi ambient. Però l'accident de Teià, que va costar la vida a 3 treballadors, va canviar radicalment la realitat. Els fangs que surten del procés de deshidratació a la planta depuradora de vegades van a les plantes de compostatge que tracten aquests residus. Aquests llots són els que van provocar l'àcid sulfídric que va matar els empleats quan el van inhalar. La tragèdia va passar en un espai tancat pel desplaçament de l'oxigen i la falta d'equips de protecció individual. Tampoc es complia la normativa sobre extracció o renovació de l'aire. Aquests fangs estaven classificats com a residus no perillosos i això va portar a la justícia a exculpar els acusats de l'accident de Teià. Si s'hagués fet una avaluació de riscos diferent, adequada als perills realment existents, s'haurien pogut aplicar més mesures de prevenció i els protocols d'actuació, i aquestes 3 persones encara serien vives. Sorprenentment, avui dia aquestes instal·lacions encara no tenen el reconeixement de les connotacions especials pel que fa als riscos laborals. A les més de 80 visites que hem fet a depuradores des de fa 2 anys, arran del conveni signat entre Comissions Obreres i l'Agència Catalana de l'Aigua, hem pogut observar que sí que hi trobem deficiències en algunes d'aquestes depuradores. Principalment és en el punt més delicat, que són les sales de deshidratació de fangs de depuradora, on es generen uns gasos que poden ser tòxics per als treballadors. En aquest sentit, hem trobat moltes depuradores en què tenen sistemes de protecció col·lectius, que són detectors de gasos, com són l'àcid sulfídric, l'amoníac i el metà, i la presència d'oxigen en aquella sala. Com dic, hi ha moltes depuradores que ho tenen, d'altres que no, i la nostra tasca és això, informar l'ACA que hi ha aquestes errades. D'altra banda, hem de dir que l'Agència Catalana de l'Aigua ha posat en marxa un sistema per la coordinació d'activitats empresarials. Vol dir que tant l'ACA com les empreses principals explotadores de les depuracions com les subcontractades han d'unir-se i fer un sistema de gestió de prevenció que estigui controlat per l'ACA en aquest sentit. Quin és el procés de depuració de les aigües residuals? En quines instal·lacions es fa aquest procés? Quins són els riscos laborals dels treballadors d'aquest sector? Per donar resposta a totes aquestes preguntes, avui ens hem desplaçat a la depuradora de Vilanova i la Geltrú, a la comarca del Garraf. Aquí coneixerem quin és el recorregut que fan aquestes aigües residuals fins a la seva depuració i ho farem amb el delegat de Prevenció de Comissions Obreres, Jordi Oliva, que també és treballador d'aquest sector. Jordi Oliva es va fer delegat de Prevenció justament després del triple accident mortal de Teià de l'any 2000. A partir d'aquell moment, i juntament amb el Departament de Salut Laboral de Comissions Obreres de Catalunya i la seva Federació de Serveis Públics, es va posar a treballar en la investigació sobre les condicions de treball dels treballadors del sector. La tasca feta ha donat uns fruits espectaculars pel que fa al descobriment dels autèntics riscos, la informació als treballadors i sobretot pel que fa a l'obligació de les empreses de modificar les avaluacions de riscos i les planificacions de la prevenció. Avui estem aquí, us explicarem una miqueta com és el procés d'una estació depuradora d'aigües residuals urbanes. Primer explicar que primer de tot l'aigua abans d'arribar a capçalera de planta, o sigui a la depuradora,
passa per un sistema de col·lectors i bombejaments. La gran part d'aquests bombejaments estan considerats espais confinats, amb els riscos que això suposa pels treballadors, i que aquests bombejaments són els que impulsen l'aigua fins a capçalera de planta. Ara mateix estem al pretractament, que és l'inici del procés de la depuradora, que el que fa per uns processos mecànics amb maquinària és separar els greixos, o sigui, tot el que flota, i separar les sorres per una altra banda. I d'aquesta manera l'aigua ja passa a decantació primària, que és el següent pas. En les estacions de bombament, que com hem dit són espais confinats, com aquí el pretractament, que és on es rep en primera instància l'aigua residual urbana i industrial, perquè recordem que l'aigua industrial també arriba a les plantes depuradores, els riscos més greus i associats directament a aquesta feina són els possibles riscos per intoxicació química, tant per vertits il·legals com també pel sulfídric creat a les aigües residuals, com el risc biològic que tenen les aigües residuals tant per contacte directe com indirecte amb les mateixes aigües. Anomenar que després del pretractament podríem dir que la depuradora es divideix en dues línies, línia de fang i línia d'aigua. La línia d'aigua, diguéssim, ja passa a decantació primària, que on fa ja és separar els fangs de l'aigua en primera instància. Els fangs són portats a la línia de fangs, que després més tard explicarem, i l'aigua primària ja passa al reactor biològic. Anomenar també que aquí el risc biològic també persisteix amb el contacte directe o indirecte amb l'aigua residual. L'aigua que arriba de la decantació primària arriba al reactor biològic, que és on ens trobem ara. Aquí el reactor biològic es realimenta també amb el fang recirculat, una part d'ell, el fang recirculat de la decantació secundària, i també s'introdueix aire a les basses, per així aconseguir que les bactèries es mengin la matèria orgànica i tenir un procés biològic que el que fa és depurar l'aigua. Aquí, com el seu nom diu, el risc biològic està també contacte directe i indirecte, per tema de contactes directes amb l'aigua o per via aerosol, perquè l'aireació sempre provoca aquest risc. L'aigua que surt del reactor biològic passa a la tercera etapa, que és la decantació secundària, que com a la decantació primària decanta una part dels fangs, les que queden, passa a la línia de fangs, i l'aigua que ja surt de la decantació secundària és l'aigua que ja retorna al medi. Aquí també tenim un risc biològic, perquè aquesta aigua és neta, però no té cap garantia sanitària. Com hem anomenat abans, la depuradora es composa de dues línies, ara ja explicarem el que seria la línia de fangs. A la línia de fangs arriben els que són els fangs primaris i els fangs secundaris, són enviats a l'espessidor, el que fa és espessir, com la seva paraula diu, els fangs, són traslladats a el que és la digestió de fangs. No totes les depuradores tenen aquest procés de digestió de fangs, normalment ara s'està fent a les depuradores més grans. Aquest procés el que fa és inertitzar els fangs, però té la problemàtica de que es crea aquest gas metà, que el gas metà és molt explosiu i té una nova problemàtica pels treballadors que encara hem de començar a veure com anirà. Però un cop feta la digestió, els fangs passen a la sala de deshidratació, que aquestes màquines el que fan és, com diu la seva paraula, és deshidratar, treure volum d'aigua major que poden per reduir el volum dels fangs per ja ser traslladats en el seu destí. Anomenar també que aquí, com hem anomenat, tenim el risc d'explosió pel gas metà, acumulació de gas metà, risc biològic per contacte directe i indirecte amb els fangs, i sobretot, que és el que ha donat els accidents més greus en aquest sector, l'àcid sulfídric.